A veure, jo per contestar-te la teva pregunta, jo contestaré d'una manera gràfica. Jo veig a Mariano trencar de color. Els valencians ho diguem així. Mira, els últims dies que jo l'he vist, que ja ha vingut per allí, ell ve poc, però va tindre que vindre en el debat de la corrupció i en els dimecres, quan fem la sessió de control al govern, i són sensacions, perquè ells evidentment en tu no parlen ni... Per exemple, en el debat de la corrupció semblava que volien pactar coses, semblava, i fins i tot ens cridaren a tots els partits un per un i ens vam reunir en el portaveu del Partit Popular, en Alonso, en el Rafa Hernando, que és el que mana les votacions, i en un altre que no me'n recorde. Tinguérem una reunió i a partir d'ahir s'ha acabat. Ells, en definitiva, l'únic acord que buscaven era un acord en el PSOE per atraure aquestes lleis i dir que estaven uns i altres a favor de... No els interessava ben bé això. No els ha eixit bé perquè al final han tingut que aprovar una vegada més, com tantes altres, la llei únicament amb els seus propis vots, però la sensació que respira quan parles amb periodistes, la sensació que veus en ells, és que no... N'hi ha una certa sensació de que les coses no els van bé. La setmana que havia d'eixir l'enquesta del CIS, on, en fi, mostrava la irrupció d'aquesta nova força política de Podemos i que, en definitiva, a gust perdien molt. El CIS encara no ho havia publicat, el Partit Popular, evidentment, i Rajoy sabia quin era els resultats, els sabien perquè ja començaven, algun periodista de Madrid començava ja a filtrar alguna cosa, i aquest dia se'l va veure acabaet, que diguem així, acabaet. La sensació és eixa. I la sensació també meua, una sensació meua en el PSOE és que tampoc acaben de remuntar. És a dir, que aquella teoria que durant molts anys ha funcionat en l'Estat, que era la teoria dels vasos comunicants, en què quan el PP baixava el PSOE pujava i a l'inrevés, això, la sensació que en els que jo parlo, en definitiva tu parles en els que tens pel costat i en els que te pots relacionar en alguna comissió, és que les coses estan canviant i que res ja no serà igual. I si tu te n'adones, la matraca de la Grosse Coalition alemanya o de la Gran Coalició ací, la matraca ja ha començat fins i tot per grans banquers, per grans empresaris, per alguns directors de diaris de Madrid, i ja ha començat això. Vull dir, si ha començat aquesta gran matraca és perquè les coses ja no són com han sigut sempre. És la meva impressió d'espectador més o menys privilegiat allà. Què opines de Podemos? Home, aquesta pregunta m'alegra que me la facis, de Podemos. Perquè jo crec que no havíem parlat de Podemos mai. Bé, Podemos és diríem, la pregunta recurrent. Bé, jo salude... Podemos jo crec que és l'expressió d'un malestar. És a dir, des de Compromís, nosaltres hem col·laborat molt de temps en un expert en demoscòpia i ja ens deia que hi havia 1,5 milions de vots, en aquell entonces hi havia 1,5 milions de vots en la indignació, en tot aquell pozo mal tancat del 15M, en aquella gent que ja havia decidit trencar en tot. Jo crec que l'expressió de tot això va ser la irrupció fulgurant de Podemos en el panorama polític. Jo salude aquesta irrupció. Ara, t'he de dir, jo crec que aquesta bolsa d'indignació, aquest espai d'indignació el representem Compromís i, a més,
amb tota l'experiència acumular al llarg dels anys. És a dir, jo estic veient algunes persones que s'estan acostant a Podemos i amb tots els meus respectes, en fi, són persones, en alguns casos, en conec alguns, rebotats d'altres partits que no han tingut a Coloco i que l'únic que estan buscant és al costat de gent absolutament saníssima, de gent absolutament amb uns ideals purs que realment creu. Jo crec que de vegades els partits som instruments. Jo si al final Podemos defensa el meu país com el defensem alguns, si al final Podemos defensa totes aquelles coses en les que crec jo millor que jo seré el primer que se n'anirà a Podemos. De moment, jo crec que s'han de fer majors i han de decidir què volen ser de majors. És a dir, jo tinc ben clar que no vull tirar darrere, jo tinc ben clar que no vull una Espanya única, jo tinc ben clar que els primers els quals he de defendre són els meus. I jo tinc ben clar que els meus parlen una cosa en les quals jo me trobo molt còmode i ells s'hauran també d'aclarir en totes aquestes coses. Si al final podem confluir en ells, jo crec que serà absolutament meravellós, però ells també hauran de definir què és el que volen ser. Fins ara, jo ho salude com un signe més de que aquell sistema de la transició ha passat a una millor vida i que ja res no tornarà a ser igual. I si al final aconseguim treballar per uns mateixos objectius, serà de puta mare, perquè voldrà dir que coincidirem en tantes coses i podrem treure uns resultats. Però jo reivindique, i ho dic així orgullós, reivindique sí la trajectòria des que ja portem molt de temps així, que en definitiva jo he debatut en Monedero, en l'Ateneu de Madrid. Jo vaig estar en un debat en Monedero, en Tania Sánchez, estava també López Uralde, hi havia una gent de l'Assemblea de Catalunya i estava jo representant. I la veritat és que moltes de les coses que diu Podemos que farà, algunes ja les hem fet. Posa exemples. Compromís ja ha fet en el Parlament de Madrid 2 experiències de Parlament transparent. És a dir, jo fique el meu vot, una era en la llei de reforma elèctrica i l'altra en la llei de transparència. Jo fique el meu vot al servei dels ciutadans. Obric una web, voteu el que vos pareix, esmenes i la llei. I al final el diputat Baldoví farà el que els ciutadans hagin dit. Això ho han fet 2 vegades. Vull dir, de fet, mira si és que vaig estar dinant este dijous un cocido madrileño que mos vaig ir per ahir, en els 2 xicons jovenets que estan sempre ideant, que són els que ens van facilitar la ferramenta per a que la gent poguera votar, i aquesta gent està treballant en Podemos. I coincidíem en això, en què nosaltres havíem encetat, ells estaven treballant en Podemos justament perquè Compromís havia fet aquesta experiència de congrés transparent. Anem, el que ha dit Paco, llavors, en fi, estic segur, no, estic absolutament segur que després demà la notícia serà que Compromís aprova el reglament de primàries per un 90%. Estic absolutament segur perquè, en definitiva, hem sigut tan demòcrates que hem rebutjat un reglament i ara hem arribat a un nou acord i estic segur que hi serà amb un 90%. I serà una bona notícia, perquè jo crec que en aquest país fa falta un compromís fort. Compromís, anem a votar no només al cap de llista, anem a votar a tota la llista, anem a fer que ningú se senta exclòs, és a dir, que les minories no siguin esclafades per la majoria. És a dir,
això no passa en tots els llocs. Fa poc ha hagut una votació en algun lloc i han sigut o tots o ningú. O tots rojos o tots blaus. Vull dir, a vegades la democràcia no és fàcil, a vegades la democràcia és complicada, te dona disgustos, te dona un cap de setmana que no tens ganes ni de sopar, ni de dinar, ni d'anar-te'n als amics, però jo crec que Compromís, ara com ara, jo me sent orgullós de Compromís perquè moltes de les coses que s'estan dient, nosaltres ja les hem fet. Si al final acabem tots en el mateix, que és el que en definitiva està demanant la gent està demanant que siguem capaços d'arribar, encara que sempre 2 i 2 no fan 4, però, i t'ho dic per experiència, però si al final som capaços tots de sumar per a tirar a tots estos, serà absolutament meravellós. Per tant, un bon símptoma de que la transició, tal com l'havíem conegut, s'ha acabat, mirar i esperar a veure què diuen i, en definitiva, intentar que entre tots pugui haver un canvi de veritat que serà difícil, traumàtic, ací i allà. Demà Cortell m'enviarà com es diu, l'ordre del dia de la setmana que ve i jo triaré en allò que vull parlar. Jo sempre demane de més per a que després te quedes... Entonces, allà el divendres diríem, hi ha una secretària de tot el grup mixt, ens dirà, hi ha overbooking, on hi ha massa gent en este punt. I entonces tu intentes aguantar la posició a veure si renuncia algú, que sempre renuncien, els bascos renuncien molt. Entonces tu aguantes la posició fins al dimarts. I el dimarts, si veus que no ha renunciat ningú, pues entonces jo, com soc des que més parle, intente, en un lloc on, per exemple, Uxue Barcos, degut a que igual té molta és regidora també de l'Ajuntament de Pamplona i de la seva malaltia demana poc. Si ha demanat, per exemple, Uxue, jo renuncio. Jo esta setmana vaig renunciar en favor d'ella, perquè ella parla poc i potser només ha demanat un punt. Jo dic, lo normal és que renuncie jo. El de Fora Astúries només li agrada parlar que d'educació. Per tant, jo demane educació, però si en som 4 per parlar, ens deixen parlar a 3. Si en som 4, al final dic, que parli Enrique. A canvi, quan jo tinc un tema en el que tinc especial interès en parlar, jo els dic, ahir necessito parlar, i per tant m'heu de cedir el lloc. I llavors s'arregla així i no ha hagut fins ara ningú altercat. La premsa, la premsa té amos. I per tant, mira, t'ho diré també, a mi com soc mestre m'agrada posar exemples que jo crec que són molt gràfics. Ana Rosa, el programa d'Ana Rosa, la periodista que té, és una periodista molt llesta, una xicona jove, molt llesta, molt espavilada. Ella no està acreditada dins, està acreditada al Tele5, però el programa d'Ana Rosa no està acreditat. Entonces sempre està per allí la porta. Ella i una càmera. I intenten empomar a veure qui és per allí. Sempre intenten agarrar els llobarros, però a vegades els llobarros s'esmunyen pitjor que les anguiles i van al tencó i mos agarren a nosaltres. Vull dir, la premsa intenta sempre agarrar a la gent important i quan no tenen més remei, quan no n'hi ha més remei, entonces t'agarren a tu. Entonces jo, a vegades, mira, a mi m'ha agarrat unes quantes vegades, perquè alguna amiga m'ha dit, un amic em diu, estàs eixint de Nana Rosa. Diu, tu què fas de Nana Rosa? I jo dic, i tu què fas mirant Nana Rosa? Cabró, que és pitjor. M'agarra i em pregunta sempre per Catalunya. I jo al final li dic, tia, a mi per què me preguntes sempre per Catalunya? Claro, perquè els demés s'esmunyen i entonces ella sempre dice sí, pues yo sempre dic sí. Entonces sempre que em fica el micro, opina.
Opina, perquè, clar, si donen l'oportunitat ho has de fer. Però, sempre em preguntava per Catalunya, i un dia li vaig dir, jo dic, escolta, jo estic cansat de que em preguntes per Catalunya. Diu, sí, tío, però és que me dicen que te pregunte que pregunte de eso. Entonces, si no em trobava ningú, pues ja tenies a mi opinant del procés de Catalunya. I jo, evidentment, no tinc la més mínima intenció d'opinar d'aquest tema. I, de fet, a partir d'aquest dia ja m'he preguntat per altres coses, ja m'he preguntat per la corrupció en València, en fi, ja m'he preguntat per altres coses. Li ho he agraït, jo per la tia, senyor Baldoví, jo dic, vas a preguntar-me altra vegada per Catalunya, jo dic, hasta els nassos de parlar jo de Catalunya, vull dir, preguntar-los als catalans de Catalunya. Vull dir, la premsa té amos i es nota molt, aquí van a agarrar i aquí no. I nosaltres intentem fer-te un lloc, intentes fer-te l'encontradís, intentes estar en totes les parts, perquè així acabes tenint una xicoteva part. Però, evidentment, pregunten d'allò que es diuen. I el que t'he contat, a Ana Rosa li dia, pregunta sobre això, i no preguntes sobre altres coses. I escriuen de lo que escriuen. El dia 13 tenim el sopar dels premis d'estos parlamentaris. Allí, quan ells se relaxen, són una altra cosa, però quan estan allí van a lo que es manen. També n'hi ha algun, però sembla que n'hi ha... També n'hi ha algun, n'ha agarrat algun del PNB, també n'ha agarrat algun del PNB, jo sí que sé que n'ha agarrat algun del PNB, però sembla que n'hi ha molt menys que així. A lo millor és que no necessitaran fer-ne tanta com així. Vull dir, lo del País Basc, i perdona que te canvi la pregunta, jo no n'he sentit tanta, però perdona que m'isca per un altre costat, lo del País Basc, jo quan parlo del País Basc, a mi l'únic que m'interessa és que jo de major vull ser com ells. És a dir, jo vull tindre el concert com ells. Jo vull ser l'amo de la meva caixa i bé, jo he estat allí, ells no volen ni sentir parlar de que els toques això. Ja siguen batasunos, ja siguen de UPN, ja siguen del PP o ja siguen del PSOE. Aquest tema per a ells és un tema tabú, aquest tema no es toca, no volen parlar-ne d'ell. I, clar, és un tema que algun dia n'haurem de parlar, perquè jo vull ser com ells. Entre altres coses, perquè, i te poso un exemple, vaig estar en unes jornades en Baracaldo de serveis socials municipals, anàrem a alguns diputats, a mi em toca parlar dels últims i parlaren alguns responsables de serveis socials de ciutats importants, com Bilbao, i ciutats, diríem, mitjanes, de 50-60.000 habitants, i la veritat és que jo quan comenci a parlar jo dic, jo de major vull ser basc. Sí, perquè és que jo que he sigut alcalde del meu poble, jo veig quins són els recursos dels quals disposem en els ajuntaments per tal de, per això, donar serveis socials que haurien de pertocar i moltes vegades tu no arribes i no perquè és que no n'hi ha diners i ells ne tenen. Demà vaig, per exemple, demà vaig a la Universitat d'Alacant. Bé, les universitats d'ací estan denunciant el deute històric, que han estat funcionant en pòlisses, com els ajuntaments que han estat funcionant en pòlisses. En canvi, les universitats navarreses o basques no es queixen del finançament, tenen el finançament que es toca. Vull dir, jo no em canso de repetir, un problema central, clau, i que a vegades els valencians no li donem la importància que té, és el tema del finançament. Per lo que tu dius, jo recorde, en l'any 99, en la campanya de l'any 99, ja fèiem nosaltres aquestes coses que faig jo ahir. Fèrem un cartell on eixien 3 o 4 xicons i xicones nuets, antes de que Rivera eixira nuet, en una franja al mig que diuen que no es deixen sense res. Era un missatge dels anys 90 que semblava anys llum, però ja ho dèiem en aquell entonces, vull dir, ja defensàvem
que teníem un model de finançament absolutament injust i que aquest model ens castigava i feia que any rere any els índexs de benestar dels valencians cada vegada anaren abaixant. Tu creus que ells van a canviar una llei electoral? Sí, a veure, si ja van a prendre la majoria absoluta, punt número 1, tu creus que damunt van a canviar la llei electoral que damunt encara es perjudica? Mira, jo un dia vaig pujar allà dalt, ho he fet 2 vegades, per recordar-ho de tant en tant, i no sabia... Jo fiqui l'exemple de Sòria. Jo vaig dir que a mi m'havia costat ser diputat 85.000 vots, i que això l'hauràs vist, i crec que ho he dit 2 vegades. A mi m'havia costat ser diputat 85.000 vots. Bueno, a la gent que vota Compromís li havia costat 85.000 vots. Un diputat per Sòria havia costat 15.000. Jo no sabia que era posada, el que tinc darrere. Ho vaig dir i algú m'ho va dir. A Costada li costava algun mes perquè guanyar les eleccions. No sé si arriba a 20.000. Però el del PSOE, el diputat del PSOE, perquè Sòria té 2 diputats, són 4 gats, són menys població que la Ribera... Jo crec que la Ribera Baixa. Seran de població com la Ribera Baixa, tota Sòria. Tenen 2 diputats. Evidentment, ahir és impossible que un tercer se pugui colar fins ara. Va vindre, no me va dir Posada, no me va dir res. Posada és un home que sap guardar les formes, un home, al meu entendre, en fi, prou raonable. De fet, tots volen que mos toque Posada quan eixim i no volen que mos toque Cèlia. Va vindre un diputat del PSOE, però indignat, que què havia dit jo que en Sòria havia costat... Claro, tu creus que ni un ni altre volen perdre això? Per tant, no tenen el més mínim interès en canviar. De fet, han hagut alguna proposició de llei en el sentit de canviar la llei electoral o d'obrir un procés per a canviar la llei electoral i l'han votat els 2 partits en contra. No tenen cap interès. I el PP, menys encara. Que en les pròximes, home, doncs, l'aritmètica serà la que obrarà els miracles. Vull dir, de vegades l'aritmètica fa el que no fa la voluntat de les persones i això estarà en funció de l'aritmètica, però cap dels 2, del PSOE ni del PP, tenen cap interès en canviar-ho, perquè ja els va bé, perquè en 27 províncies espanyoles no ha eixit cap altre partit que no s'ha sigut PP o PSOE en estos 30 anys de democràcia, i per tant no tenen per què han de canviar una cosa que ja els va bé.